Déu. Ei. Hola. He entrat tan disparada que no t'havia vist. Estava aquí llegint. Hi ha tants exàmens? No, no, fins al febrer. Aleshores podeu venir a la festa de la fusteria aquesta nit. El rei fa la festa del mojito. Em sembla que l'Enric ja té plans. Fa temps que no el veig. És que té molta feina i... Ja. Clara, he de tornar a canvi. Sí, sí, ja vinc. Bé, ja ens veurem, eh? Adéu. Em passes un parell de bolígrafs de punta fina? Blaus o negres? Negres. Merci. Max, soc el Iago. Diu que t'he deixat un munt de missatges, eh? I no, no em pensis, es tracta d'una altra cosa. Necessito veure. No, no t'ho puc explicar per telèfon, és massa complicat. Diu, millor que ens veiem. No, la Clara no en sap res. I que no em puc esperar, ets a casa? Doncs vinc ara mateix, eh? Adéu. Clara, vaig a portar el diari del senyor Rovira. Ja li puc portar jo quan plegui. No, si no em fa res, això estiro les cames. He anat a casa teva i no hi era. Fa hores que t'estic buscant. I et vaig dir que no volia veure't, Iago. Va, anem fora que hem de parlar. Tu i jo no hem de parlar de res. T'ho vaig deixar ben clar. No vull saber res de tu. No em truquis més, sisplau. Què? Què vols prendre? Max, espera! El que t'he de dir sobre el teu nòvio. No cal que t'inventis excuses. No m'invento res. Avui l'he vist amb un altre noi. S'estaven fent un petó. I què? I t'és igual? Ja ho sabia, Iago. Jo no t'entenc. L'Enric té un home i tu fas com si res. I l'altre dia tu li fots banyes i tens un atac de culpabilitat. És la meva vida. I tu no n'has de fer res. Vull saber què estàs jugant. Mira, Iago, passa de mi, d'acord? No vull passar de tu. No m'entens? L'Enric i jo som parella oberta. Pot anar amb qui li doni la gana. I tu també, suposo. Llavors per què cony em vas fotre aquell rotllo l'altre dia? Jo m'estimo l'Enric. I si sou parella oberta, quin problema hi ha? Vam dir que mai no repetiríem amb el mateix. Encara que en tinguis ganes. Especialment si en tens ganes. I no has pensat que aquesta norma és una mica idiota? És el que vam decidir l'Enric i jo. Les normes a vegades es poden trencar. Per què no estàs exagerant una mica, Max? Ha passat la nit fora de casa. Però per què va perdre el tren, home? I s'ha saltat una de les nostres normes. I què? No s'acaba el món, eh? Doncs que comença saltant-te en una i al final te les saltes totes. I això és un descontrol. Això no és el que et fot. És clar que sí. Mira, Max, tu no estàs emprenyat perquè l'Enric hagi trencat una norma, sinó perquè tu no ho has fet. Però de què parles? De què parlo? D'ahir, d'ahir. Parlo d'ahir a la nit, de quan el Diego se't va tirar a sobre enmig de la placeta. El Diego no se'n va tirar a sobre. No, ja. I ara te n'estàs penedint com un idiota perquè podies haver repetit i no ho has fet. Mira, Max, jo suposo que si tu ara trenques una norma, estareu empatats, no?
Hola. Hola. Hola, que és el Iago. Ha sortit a repartir, què li vols? No, no, res important, ja el trucaré, eh? Max, espera, vull parlar amb tu. Ara no puc, Clara. Només serà un moment. M'estan esperant, ja parlarem un altre dia. Adéu. Adéu. Una altra cervesa, Paco, sisplau. Sí. Deu ser alguna cosa important, no? Mai ningú m'havia deixat 10 missatges seguits al contestador. Ahir vaig ser una mica bordem tu. Una mica bastant. Em sap greu, Iago. Tu només em volies avisar. És que jo estava creuat. I només m'has trucat per dir-me això? No, volia convidar una cervesa i xerrar una estona. Ja. Però si has quedat amb algú... I no tens por que el teu nòvio et vegi i s'emprenyi? No passa res, Iago. Ara no passa res. I només vols prendre una cervesa. Per començar està bé, no? I per continuar? Max, hem de parlar. Ara no puc, Clara. Vine. Però què fas? Que vinguis amb mi. Però ha de ser ara, no podem parlar demà? No, ha de ser ara. És important. Si val més que li facis cas a la mama, que quan s'emprenya té una mala llet... Què és això tan important que m'has de dir? Us heu fet amics amb el Iago. És el que tu volies, no? Ja ho sap l'Enric. Ahir us ho vaig veure, aquí mateix. Ara m'has de dir el que he de fer i el que no. Del Iago no te'n pots refiar. És clar. Per això tens treballant al quiosc i vivint a casa teva, no? Hi ha moltes coses d'ell que no saps. Mira, Clara, passa de mi. El Iago és un delinqüent, Max. Si t'emboliques amb ell tindràs problemes. I dels grossos. Però què dius? Tot allò de que treballava de torero en una empresa s'ho va inventar. El que feia era robar la gent. Entrar a les cases. Tu estàs inventant això, no? Allunya't d'ell, Max. El Iago no és una bona persona, et pot fer mal. Clara, això que dius no té cap sentit. Si el Iago fos un delinqüent i un mentider, no l'ajudaries. La seva mare i jo som amigues. Quan érem a la presó em va ajudar i li dec un favor. Quin favor? Això tant se val. No, Clara. No et pots omplir la boca de merda sobre el Iago i després dir que tant se val. Si tan mala persona és que no m'hi puc ni acostar, deus tenir bons motius per protegir-lo. Sí. Però no t'ho puc explicar. Però per què no? No el puc, Max. No puc, no puc i prou, eh? No et crec, Clara. Ei, Max, on vas? A la fusteria. El Iago m'està esperant. No, Max, espera, sisplau. Està bé, tu guanyes. Vols saber per què estic fent tot això pel Iago? Per què els hi he donat feina? Per què vaig anar a buscar la Berta a la presó? Vine a casa amb mi i t'ho diré. Ara tornis a la fusteria, sisplau. M'ho explicaràs tot? Aquest secret ja fa massa temps que dura.